Una referència que alguns han intentat tapar, però que a mi m'ha sobtat molt de la reunió, que és aquesta amenaça velada del president de la Generalitat de convocar eleccions anticipades. Ja sé que vostès li han preguntat a la senyora Camacho, ha dit que sí, després que no, ja els dic jo, sí. El senyor Mas ha dit que si fracassa aquest procés es veurien abocats a pensar si es convoquen eleccions anticipades. És a dir, amenaça que si el seu programa de govern no fem un contracte d'adhesió a tots els grups, doncs que amenaçava en convocar eleccions. Jo només una referència. El senyor Mas és lliure de convocar eleccions si creu que ha de convocar eleccions a finals de 2012 o a principis de 2013 perquè fracassa aquesta negociació. Però qui ens ha embarcat aquí, insisteixo, és el senyor Mas. Qui està portant la negociació arreu del món menys on ha d'anar, que és la Moncloa, és el senyor Mas. I per tant, si fracassa el senyor Mas, que pensi a l'hora de convocar eleccions qui ha fracassat en aquesta legislatura. Qui ha estat incapaç de buscar consensos? Qui ha estat incapaç de gestionar millor la Generalitat? Per tant, nosaltres, tota la legitimitat del món. Ara, que pensi realment si estem en un context on Europa, precisament, entendran que la comunitat autònoma espanyola més endeutada en termes absoluts, que és Catalunya, amb el bonus escombraria que tenim, el seu president, quan no aconsegueix concerts econòmics que no té ningú dintre d'Europa, el que fa és convocar eleccions a mitja intervenció, perquè estem intervinguts de facto a Espanya. Per tant, en aquest sentit, ens ha sobtat aquesta actitud, la respectem perquè és legítim de convocar quan vulguis, però li recordem també quines responsabilitats tenim tots. I si vol ser president de la Generalitat, ell sap i sabia quines són les regles de joc a Espanya i a Europa. I per tant, trencar mitja legislatura, una legislatura, perquè no t'agraden les regles de joc, però tampoc ets capaç de proposar coses viables per canviar-les, evidentment la responsabilitat recau sobre el president. I els hi recordem que també hi ha presidents que ho han fet de comunitats autònomes. El senyor Cascos va arribar a un govern, va muntar el que va muntar i va ser incapaç d'arribar a consensos i va haver de convocar eleccions. Bé, doncs el senyor Cascos ja sabem el que ha passat. Per tant, que el senyor Mas valori si la millor fórmula d'arribar a consensos i de millorar les finances de la Generalitat és convocar eleccions anticipades i crear més incertesa sobre les nostres finances, sobre el nostre deute i sobre el conjunt d'Espanya i d'Europa. Nosaltres creiem que no és la línia, però respectem, però sobretot que ho valori i ho reflexioni com a president que té tota la responsabilitat en aquest procés, que l'està portant ell, que l'està portant a la seva manera i que de moment ens condueix cap a un estatut 2 claríssimament.